El cinema documental es citarà durant 4 dies fins dissabte al Teatre Bertrina de Reus en una nova edició, la 13a del Festival Internacional Memory Mash. El festival, especialitzat en pel·lícules realitzades amb material d'arxiu fotogràfic o audiovisual, habitualment pel·lícules històriques o biogràfiques, apostarà en aquesta edició per una visió més contemporània i musical. Enguany el que hem fet és centrar-nos específicament en pel·lícules que d'una manera o altra tractessin o bé de tema musical, perquè aquest any és l'any de la música de Reus i ens hi volíem sumar, o bé que d'alguna manera plantegéssim un tipus de reflexió sobre la revolució. La revolució, les revoltes, vistes d'una perspectiva històrica i també amb visos de reflexió futura, per dir-ho així. El documental inaugural del certamen, amb concert inclòs de la protagonista aquest dimecres, Andrea Motis, La trompeta silenciosa, reivindica a la perfecció la voluntat de fondre música i cinema que proposa l'organització del festival. El documental, dirigit per Ramon Tort, acompanya l'artista en els últims 3 anys i ens descobreix la seva vessant més íntima. Ell és una persona que fa senzillament el que vol i com ho vol, no? I en aquest món en el que sovint els creadors estem pressionats amb el que fem i amb com ho fem, doncs per mi era un exemple bastant interessant a mirar i a seguir. En total, en el marc del festival es projectaran 13 pel·lícules documentals, 5 a la secció oficial, que comptarà també amb l'holandesa Def Child, la brasilera No Intenso Agora, l'espanyola Ciudadano Fernando Gallego Baila o Muere i la catalana Miró contra Miró. El festival també inclou documentals vinculats al territori per la seva temàtica o per la seva direcció i també un espai per a joves.